tot el poble. I esperem que s'enterin també més lluny, no només aquí, en altres països i en altres pobles on la gent pues, no té el que nosaltres tenim, la pau, que és el que venim a celebrar. Primer tenim la cançó, que ens posem tots drets, Aina. Hem de ballar? A veure, hem de ballar la cançó, el swing de la pau, ens posem drets. Encara no. Vatos aquí, sí, molt bé. Xxxt, dos calladets. Recordeu, quan aixequi els braços, dos calladets i anem a escoltar el que vos tenen que dir. Reixos tròpicals, alem que tots els nens del mar amics. Molt bé. Molt bé. La pau. Dos juguetes aquí. La pau és
estimar els amics. Molt bé. La pau és l'amistat. La pau és l'amistat. Aprena com viure si tens el pistat. No, no ha quedat infantil. No, aquí queda, no. Aquí queda d'infantil. Ai, que queda d'infantil aquí. Vinga, vinga. És que són molt grossos, pensava que eren de primer. La pau és estimar. Aturem d'atacar a la pau i la terra. Estimem l'amistat i la vida. Visca la pau! Visca la pau! Molt bé! Visca la pau, us ho demana. Vinga, tots! Visca la pau! Puix del baix. 3 de 30 de gener de 2015. Bon dia a tothom. La classe de les orades volem la pau al món. Nosaltres som amics, ens ajudem molt i quan hi ha un problema ens solucionem parlant. Us convidem a fer el mateix. Adeu a tots i totes. Mireu el meu braç. És de darrere també, mireu el braç. Val? Pues, això pels papàs i mamàs vol dir callar-me, eh? Per poder escoltar. Seguim el camí de la pau per un futur millor. Carlos, estima l'escola, la classe de segon A, volem manifestar que intentarem millorar el nostre comportament, ajudant els companys, compartint i respectant les coses i les persones, no pegant ni burlar-nos dels companys, sent més solidari dels que som, intentar conèixer i jugar amb companys nous i fer les paus quan ens enfadam. No volem guerra, volem pau. No guerra, volem pau a tot el món. Al grup de tercer A solucionem problemes parlant perquè volem pau a la nostra classe i la volem per tot el món i l'univers. Visca la pau! Visca! Visca!
conflictes les rialles es transformen en baralles. Treballar en equip sempre és més polit. Jo, tu, ell, nosaltres, vosaltres, ells. Ens respectem i tots contents. Puja per això, Marquesa, sí. Mira, per amor, mira, puja això. Mira. La Pau està molt trista. Què deu passar-li a la Pau? Alguna gent del món es aprofita dels països més pobres on la gent és trista. La Pau està la Pau està dolguda. Hi ha persones que no poden menjar i també boixos que no poden estudiar. Guerres que maten gent innocent com governants que no es preocupen d'aquesta gent. No volem una Pau trista. Us donam una pista. Ajudar, amistat i alegria. I també la guerra evitaria. Amullem un au per la Pau. La Pau és amor i hem de compartir guerres i conflictes. Les hem d'evitar convertir la tristor en alegria, perquè amb un professor, un llapis i un llibre es pot canviar el món. Estimem la Pau. Hola a tothom. La classe de 6è B voldríem recordar el motiu d'aquest acte. Avui és un dia molt especial, el dia de la pau, el dia de no violència, no guerres, llibertat. Volem que no només avui sigui el dia de la pau, sinó tots els dies. Amb tothom ho aconseguirem. Mònica, bravo! Mònica, baixa del micro, baixa del micro. No, mira. La pau és important per a la humanitat. Deixar les guerres a un costat i donar-nos tots la mà, perquè per fi, amics units, puguem estar. La pau és algo que tothom necessita per poder viure bé i sense cap conflicte. I aquests coloms avui ens ajudaran a difundir el missatge que Pau ens donarà. Una abraçada a tots ens donarem i la violència al fems la tirarem, perquè sense guerres i amb pau tenim un món més blau. Nosaltres tenim al cor un troset de pau i aquell dia tenim que mullar-lo. Després no s'ha sentit, posa-te la mesa. No s'ha sentit. Ah, sí, vinga. Espera. Baixa, mira, posa-te. Tots nosaltres tenim al cor un troset de pau i aquell dia tenim que mullar-lo. La pau és amor i no guerra. La pau fa feliç a tothom, no com la violència. Tothom vol la pau! Molt bé, tots hem sentit... Hola, hola. Tots hem sentit molts de missatges, però sobretot aquests colons que tenim aquí. Estaven molt atents, perquè se portaran tots els missatges. Tot el que he llegit, els colons ho han escoltat. I volant, s'aniran molt lluny a veure si és veritat que fan el que heu dit. Val? I tots els papàs lo posarem tot el que heu dit de la pau en la paret, en l'escola, a l'entrada, per si algú vol entrar a llegir-lo i recordar-lo, si algú se l'olvida. Han dit paraules molt polides, que per la pau és important parlar. Amistat, alegria, treballar junts, col·laborar. Tenim moltes coses molt polides per fer per la pau. Ara tenim un repte, una cosa que no hem fet mai. Hem de fer una marxa silenciosa. No ens ha d'escoltar ningú. Hem de ballar en silenci. Ens posant drets. I hem de fer el que diuen les banderes. Durant la marxa que farem, n'hi ha un minut de silenci. N'hi ha una bandera que significarà silenci. Guardarem un minut. I després, quan acabi la marxa, els colons, que ja estaran tranquil·les quan hagin sentit tot aquest silenci, els amullarem.
perquè se'n vagin a portar els missatges que tenen. Recordar, Aina, quan començàvem? A veure, mirant tots en Aina, mireu tots en Aina, si voleu baixar els que esteu aquí en el vostre grup, si baixeu els que esteu aquí per llegir, els delegats, no, els delegats se queden en la pancarta. Sí, vinga, a veure, els altres baixen en el seu grup, aneu amb en Aina tots. I tres. Para atrás, Carmen. Ara és el minut. Atents, que van a mullar els colons. Atents, podeu seure per veure tots els colons. Atents. I després, quan se'n vagin els colons, cridaren. Ara no podem, si no s'assustaran. Tenen molts de missatges. Un, dos, tres. A veure aquests colons. Vinga, ja, ja. Un. Ui. I un altre. Visca la Pau! Visca! Molt bé, molt bé. Un aplaudiment molt fort. Un aplaudiment molt fort. Posar-vos drets i mireu, aquest aplaudiment avui el farem especial. El farem girant per aplaudir-vos a tots naltros, perquè l'han fet tots molt bé. Vinga, un aplaudiment girant. Molt bé. Es...
sí, us hem aplaudit a tots. Molt bé, recordeu tot el que hem dit avui, eh? Volem la pau i us han d'escoltar en totes les bandes. Ah, mira,